Fa unes setmanes, des de Compromís, ja defensaven que davant d'aquest fons d'emergència de 16.000 milions, els criteris que havien de primar havien de ser els criteris de la població. Era una emergència que afectava no a territoris, sinó que afectava a persones amb cara i ulls. I per això nosaltres enteníem que s'havien de repartir en funció de criteris de població. La resposta de la ministra d'Hisenda, jo crec que va ser una resposta molt desafortunada i no contestava a Compromís, contestava a 5 milions de valencianes i valencians. És a dir, quan deia que no enredaren i que no inventaren problemes. Un problema que no és inventat, un problema que els valencians portem arrossegant-lo des de fa molt de temps. Un problema que lastra la nostra economia, un problema que lastra la nostra falta d'oportunitats respecte d'altres territoris. Afortunadament, ahir el govern va rectificar, va admetre el seu error i en el repartiment primaran un poquet més els criteris poblacionals. No en la mesura que volia Compromís, però bé, benvinguda siga eixa rectificació. Que està tot fet? No. Queda encara molt per fer. Queda allò que Compromís defensàvem, mecanismes de compensació, aquell fons d'anivellament per anivellar-nos a la mitjana. Però avui el repartiment és una miqueta més just i bàsicament també ha sigut gràcies a la lluita, a la fermesa, a la posició forta de Compromís. Per últim, vull acabar donant les gràcies a totes aquelles persones que han donat suport a la postura de Compromís i a la meua, a Joan Baldoví, perquè hem hagut d'aguantar de vegades crítiques injustificades e incomprensió davant de la nostra postura, que l'únic que pretenia era que els 5 milions de valencianes i valencians tinguérem les mateixes possibilitats, les mateixes oportunitats per a treballar contra els efectes d'esta emergència. I per tant, reafirmar que el meu compromís, el compromís nostre és amb eixos 5 milions de valencianes i valencians. Allí on estarem, defensarem els interessos valencians perquè entenem que són justos i perquè entenem que són necessaris.